Bé, el doctor Roger Buch és professor de la Facultat d'Educació Social i Treball Social de la Fundació Pere Tarrés, vinculada a la Universitat Ramon Llull. És especialista en el moviment independentista català contemporani i, entre altres, és autor de l'Esquerra independentista avui, de l'herència del PSAN, les aportacions humanes i ideològiques del Partit Socialista d'Alliberament Nacional dels Països Catalans, 1968-1980, el sistema polític actual, i també d'Asfixiant la llengua, crònica dels atacs del PP contra el català. Avui ens parlarà de l'ensulciada de l'autonomisme, l'independentisme a la transició nacional, 1980-2014. Moltes gràcies, per haver-me convidat, i més en el moment en què estem, en què tot això que s'explica la història ara, per un estudiós o historiador de l'independentisme i catalanisme, realment no sap si deixar el micro i sortir al carrer a veure què passa o quedar-se aquí parlant, perquè de tot el que hem estat explicant en 110 anys, doncs estem en el moment, sobretot per l'independentisme, doncs, inesperat, amb un nivell de protagonisme que mai ens havia imaginat que es podria arribar. Dit això, jo he fet recerca sobre l'independentisme, però sobre el tema d'avui no he fet una recerca estricta, per tant intentaré ordenar idees, intentaré fer una tesi, però aquesta tesi no es basa en l'estudi empíric, en la comparació, en l'anàlisi de dades, sinó es basa en l'observació bastant constant i sistemàtica. També hem de dir-ho per l'esbiaixament que hi pugui haver, l'observació participant, i per tant allò que digui, doncs, pot ser susceptible de ser estudiat i de fer una recerca en què en puguem tenir uns resultats. El que m'agradaria saber és, o la pregunta que em faig, és quin és el pensament polític dels últims anys de l'independentisme. Acabem a l'any 1980, on efectivament l'independentista era aquest, els deien els enfebrats. L'any 1980 és un bon moment per començar, perquè el Parlament de Catalunya es presenten partits independentistes i queden tots fora. Entre ells dividits, barallats, els nacionalistes d'esquerra, el BEAN. Per tant, es fa l'Estatut, es fa la Constitució, hi ha independentistes i el resultat és zero. I fins i tot el senador, doncs, el capellà senador, doncs, queda fora i no, ja no queda res. Per tant, en aquesta transició que s'ha de crear un nou sistema polític, l'independentisme intenta intervenir, és dèbil, però el resultat és que queda eliminat. Si no hi ha cap partit polític al Parlament de Catalunya que defensi la independència. El 2014, doncs, ens trobem que si el catalanisme o el nacionalisme català, admeto que no entrarem en temes de conceptuals perquè no m'hi sento molt còmode, però si fos un conjunt i l'independentisme fos un subconjunt, doncs amb aquests 34 anys, són això, sí, 34 anys, el que ha passat és que el subconjunt ha anat creixent i ha arribat al perímetre gairebé. El sobiranisme ha tingut tot un procés, l'independentisme, de creixement fins a aproximar-se al perímetre final. Per tant, al final el subconjunt, diguem, ha anat inflant-se fins a arribar a un punt, que és el que ens trobem ara. Per tant, una mica, la idea d'avui seria, a part de fer un repàs de les fases, d'aquestes fases, intentar dividir, he dividit en quatre fases que poden ser d'altres, però faig una proposta de quatre fases dels àmbits on podem analitzar. La idea seria veure quin és aquest pensament polític de l'independentisme, però en comptes de veure-ho a partir, podríem haver-ho fet, per exemple, mirant les declaracions dels partits polítics, podríem haver-ho fet a partir de veure, doncs, els grans pensadors que han dit. Ho fem a partir d'aquelles idees que han triomfat. Això és molt subjectiu, per tant, la meva conferència és absolutament objectable i susceptible, doncs, de ser criticada, però intentarem veure les idees que han triomfat. No les que s'han dit, que ens ho deia el doctor Casasses, s'han fet centenars i milers d'articles sobre el tema, no les coses que s'han dit, sinó les coses que s'han dit i algú els hi ha fet cas. I això és dificilíssim, no ho he pogut fer, estaria molt interessant fer una recerca i preguntar a la gent, doncs, escolti, quins autors o idees creuen vostès que afecten més a l'independentisme. Només ho vaig fer amb 10 persones, però ja em van donar algunes idees. De preguntar, escolti, de tot això de l'independentisme, quines són les idees força? N'hi ha moltes. La meva tesi és que algunes idees han acabat triomfant avui, per tant, la història que ha fet té un final, que és avui, i d'altres idees
que eren habituals a l'independentisme, avui hi són, però no han triomfat tant, sí, han quedat. És possible que això pugui estar esbiaixat, eh? Per tant, entrem en el risc i anem doncs, a jugar entre tot. Al final el que voldrem fer és veure aquests comuns denominadors. Eh? Quines són aquestes idees força? Que tot l'independentisme català comparteix en un àmbit molt gran. Eh? Sempre hi pot haver algú que digui no, amb això doncs, no hi combrego o no hi estic d'acord. Si haguéssim de dividir en quatre fases, el principi al final està molt clar, i ara no parlo de la política catalana o del catalanisme o l'autonomisme, sinó estrictament de l'independentisme. Eh? Durant la xerrada en algun moment pot semblar clar, però això, aquests eren molt pocs. Diu, no, estic parlant de l'independentisme, que passa de ser grup molt reduït, que té els seus debats, les seves interpretacions, fins que això passa a ser majoritari, gairebé hegemònic. Aquesta primera etapa de resistència és resistència no de l'autonomia, que va molt bé, sinó de l'independentisme, que és una etapa de resistència on no hi ha partits independentistes, però es posa de moda l'independentisme entre un sector de joves polititzats i que apareix. Eh? I d'on es polititza o socialitza políticament una part important de la classe política. Després tenim una llarga etapa de normalització política, que vol dir que l'independentisme com a opció política està normalitzada, hi ha gent que ho defensa, és legal, o sigui, ja no et detenen per portar una estelada, diguem, ja la pots portar, hi ha diputats independentistes, això es defensa, això es debat, això es pregunta a les enquestes, per tant és una opció, entre d'altres, normalitzada, que ara sembla senzill, però va costar, recordareu, no? Jo, la policia detenia algú i anava explicant una revista l'Avenç, no? Deien, un exemplar d'Avenç, una estelada, com a proves de que era una cosa dolenta. Eh? Per tant, en aquesta època llarga, i aquí és sobretot on, després ho veurem amb més detall, on l'aparició d'Esquerra Republicana doncs, és molt important i, en canvi, la part de la societat civil, doncs, aquesta que ha comentat el doctor Casasses de com es va compaginant, no? La part política i la part civil, doncs, en aquestes quatre fases no sempre ha anat, quan ha estat una força ha estat l'altra també força. Ara sí, eh? Però no sempre ha estat així. Després tenim aquesta etapa tan fantàstica que aquí tinc el dubte d'on l'hem de fer començar, si el 2003, el 2004, el 2005 o el 2006. Probablement haguéssim pogut posar 2006 en comptes de 2003, que és aquesta etapa en què comença a créixer l'independentisme i que no se sap com creix, que és una olla a pressió i que no és indomable. No com ara. Ara tenim un independentisme, no sé, jo encara me'n faig creus sent l'independentista. Soc investigador com en Fermí, especialitzat en escissions, som dels que en sabem més. Veure la capacitat de disciplina unitària que hi ha ara és una cosa que sembla impossible. Que vingui algú, es baralla, que dos dies ja estan junts, toquen el xiulet i tots a plaça de Catalunya, perquè pum, pum, tothom fa el que s'ha de fer i això és inèdit absolutament en el camp de l'independentisme. En aquesta època d'ebullició va ser molt així, és a dir, sortia de tot, però ingovernable absolutament. Partits per aquí, societat civil per allà, societat civil dividida, un caos absolut. Fins que va arribar doncs, aquest moment del procés o la majoria en què estem ara. Com podem analitzar aquestes quatre fases? El que farem serà explicar aquestes fases des de quatre punts de vista, intentar fer-nos la pregunta de quins poden haver sigut els autors o les idees força que hi ha hagut i finalment fer una mena de conclusió de sis o set idees força, totes molt elementals, però quan les posem en contradicció amb aquelles idees força que han perdut pes, potser els hi trobarem més valor. Una possibilitat d'estudiar aquestes fases seria a partir de quatre punts de vista. Un és la societat civil, si la societat civil independentista, estem parlant d'estudiar l'independentisme, si en aquella fase existeix una organització civil que defensa l'independentisme i per tant això està organitzat, entenem com a organització, si existeixen partits polítics parlamentaris, extraparlamentaris, però sobretot parlamentaris que defensen la independència i tenen èxit electoral, que és un bon indicador per saber la salut de l'independentisme, l'opinió pública, tan senzill quan fas enquesta si la gent et diu que hi ha independentisme o no. Per tant, i una altra cosa que potser avui no podrem aprofundir però que és apassionant, que és la cultura política. Els símbols, la identitat, les percepcions, la socialització, tot allò que fa aquelles expressions no organitzades com associacions però que expressen doncs, coses importants. Des de no sé, animar el partit de la selecció catalana doncs, amb banderes estelades, o fer els aplecs, o els casals, o les costellades, o les calçotades, o tota l'agitació. O, per exemple, doncs, obrim pas. Un grup de música que la meva generació anava i
és una cosa superconeguda i que de la generació en amunt gairebé ningú sap què és i que és un referent més important que Lluís Llach o Raimon en el seu moment. Tot això, doncs, si ho analitzéssim per aquestes quatre fases, podríem anar combinant, per tant, farem una mica de repàs de la història de l'independentisme a partir d'aquestes quatre fases, entenent que no explicaré els detalls perquè se suposa que ja ho coneixem, però que ens permetrà anar veient com s'ha anat passant d'aquesta minoria independentista a aquesta majoria i veient també l'esforç que ha fet aquesta minoria per ser majoria. Una pregunta que segurament no resoldrem, doncs aquesta minoria, gràcies als seus canvis, a com ha evolucionat, ha aconseguit arribar a majoria, o algú podrà dir, fins i tot per culpa d'aquesta minoria, que no tenia ni idea com es feien les coses, al final s'ha arribat a ser majoria. Vull dir que dintre de l'independentisme doncs sempre hi ha molt dubte sobre la pròpia estratègia a seguir. No sé, es veu més o menys? Sí? Sí, perfecte. A nivell d'hora, no he calculat quant duro. Puc estar mitja hora o dues hores perquè no m'he sumat i... Bé, primera etapa. És l'etapa que si parléssim de política catalana seria TV3, creació de l'autonomisme pràctic amb els grans resultats. Una etapa molt interessant al nivell del prestigi de la llengua catalana amb diferents usos. Per tant, tot això no en parlem perquè ens dediquem a l'independentisme. Però si parlem d'opinió pública és un tema doncs, que no es tracta, o almenys no es pregunta. Comença a sortir alguna enquesta que diu alerta, que hi ha un gruix important, l'independentisme sociològic que es fa a l'autònoma, però no és com ara que cada 15 dies ja sabem si estem al 44, al 43 o al 42. Però no és un tema que desperti passions. A nivell de societat civil hi ha grups petits però que fan molt soroll. Els que som de la meva època, tinc 44 anys jo, i una mica més grans, i eren independentistes, recorden el mite que avui per la gent jove ni se'n recorda, la crida a la solidaritat. Ho he vist, ja fa molts anys vaig veure que era una cosa només d'una generació, però que, i tot i que eren molt pocs, doncs van fer molt soroll, tenien molta complicitat i van ajudar doncs, a desvetllar i sobretot a fer fresc una sèrie de reivindicacions. Per tant, existia doncs, un potencial de gent, grup molt petit, però amb una complicitat molt alta, per tant, interessant. Partits polítics, bé, aquí teníem el gran fracàs, no? Existien partits, però en extraparlamentaris, Moviment de Defensa de la Terra, on aquí a Pan Fermí segurament podíem fer molts estudis sobre les escissions i el Front Patriòtic i la Unitat Popular i al final eren poquíssimes persones però que hem arribat a escriure molt perquè com que eren els independentistes del moment doncs era la gent en què si un dia eren 50, si un dia eren 25 doncs els estudiàvem. Què li passava a aquest Moviment de Defensa de Terra i el seu braç armat Terra Lliure? Doncs que a part de ser un grup doncs, extraparlamentari, etcètera, etcètera, tenia, i una cosa molt interessant que va passar, un entorn de mobilització que va posar de moda en uns certs joves polititzats d'ambients concrets, però que va posar de moda l'independentisme. I per tant, era un grup que, tot i ser petit, tenia un entorn, cosa que no va passar, i que a més, abans parlant del desencanto, doncs en aquell moment totes aquelles lluites que hi havia... Aquí ja no hi era jo, hi era, però era un nen. Als 70 a Barcelona, saben que hi havia uns grans moviments d'extrema esquerra absolutament actius en la lluita al carrer. Tot això als 80 desapareix per complet i apareix l'independentisme radical extraparlamentari com a protagonista. Eren pocs, però no hi havia ningú més. Per tant, amb un gran protagonisme, recordaran vostès doncs, els dies 12 de setembre o 24 d'abril, en què es comptaven els detinguts que hi havia, doncs, i la portada doncs, era pels contenidors cremats i més coses que es feien. Altres experiències que són nacionalistes d'esquerra, doncs, que no tenen èxit electoral, i al final han de decidir doncs, anar-se'n cap Iniciativa, cap Esquerra o cap altres partits perquè no funcionen. A nivell de cultura política, una mica el que he expressat abans, al voltant de la Crida i de l'MDT, una generació de catalanistes, i encara que era un sector molt petit de la població, però tota aquella gent que tenia entre 20 i 30 anys era catalanista, simpatitzava d'aquests grups. I ja està, i no simpatitzava d'altres. Per tant, era una cosa on només falta trobar algú doncs, entre 42 i 52 anys i preguntar-li, vostè era catalanista actiu, militant, quan era jove? Sí. Vostè això ho coneixia? Diu, miri, doncs on sí o no, però tothom ja estava allà. Això en general era molt petit, però era doncs, el nucli que després... si no abandona aquesta militància, doncs s'anirà. És a dir, tindrà uns certs efectes a llarg termini. Per tant, aquesta etapa en què no hi ha
partit polític independentista, però sí que hi ha gent que és independentista i que es va relacionant i que aquests de 20 anys doncs es faran grans i un dia en tindran 30, i quan tenen 30 doncs, això doncs, també està estudiat, un ja té ganes de fer altres coses a part doncs, de posar-se el mocador negre i anar a cremar contenidors. Passem doncs, al següent. Ah, si haguéssim de fer alguna fotografia, sempre en un simposi d'aquests, tot i ser acadèmic, hem d'alegrar una mica la vista, pues bé, podem veure doncs, la Crida, l'MDT, són fotos molt conegudes, les he trobat al Google i tots les han vistes moltes vegades. La de policia casualment no és de l'MT, és de la Crida, però també té aquest efecte. Això, 30 persones a l'aeroport del Prat i semblava que fossin 30.000. Un efecte doncs, de complicitat. Pocs actuen, molts aplaudeixen i això crea doncs, un sentiment doncs, de justícia i de revolta. Com saben, doncs, molts dirigents d'aquests grups, tant la Crida com la MT, després van fer carrera política, per tant, és un pòsit que en aquell moment doncs, era minoritari, però que va tenir el seu efecte més tard. Quan parlo de normalització em refereixo a normalització de l'independentisme, per tant no a altres tipus de normalització. Moltes persones que formen part d'aquests grups minoritaris decideixen fer el salt a la política i allò ja conegut que fan un assalt a tota la regla Esquerra Republicana, que és el partit que tenen més a prop, un assalt de manual, entren, fan fora els que hi ha i s'hi queden ells i diuen que allò és un partit independentista i els hi surt molt bé. És de manual, és entrar, fer fora el que hi ha i quedar-s'ho, i els hi surt perfectament. Què passa en aquest moment? Doncs, aquesta minoria d'independentistes es comença a veure les enquestes, ja es detecta, per tant hi ha un cert interès en preguntar-ho. Durant molts anys, suposo que ja ho saben, però les enquestes sobre la independència poden preguntar dues coses. Una és vostè què prefereix per Catalunya, preguntes obertes, i és una altra manera de preguntar-ho, que és independència sí o no. I durant molts anys, si es pregunta per la pregunta oberta, la independència surt un 15% sempre, i en canvi si preguntes independència sí o no, que ja només hi havia dues opcions, ja et sortia el 33%. 33% que sí, 33% que no, i 33% no ho saben, no contesten o no vull dir-ho. Això ja comença a passar en aquesta època en què s'estabilitza aquesta minoria, diguem, important sobre l'independentisme i sobretot amb aquest discurs ja públic i normalitzat. Què passa amb la societat civil? Això realment, sense perspectiva, no te n'adones, però jo en aquell moment, formava part de l'estat civil, era un desert. O sigui, no hi havia res. O sigui, hi havia entitats, petites entitats, que feien coses. El món cultural estava adormit, jo estava a la Plataforma per la Llengua i érem els que érem, i hi havia entitats, i fèiem coses, i molt bé. Però tu miraves en perspectiva i la Crida semblava un mite, ostres, l'època de la Crida, no? I després, clar, ja no podem, si comprem ara amb l'Assemblea i amb el PDD, Plataforma del Dret a Decidir, doncs, clar, és una època de, hi ha una gran tasca de govern per la normalització lingüística, per l'autogovern, hi ha un partit polític independentista, però en canvi no existeix un moviment autònom organitzat civil que defensi l'independentisme. Què sí que existeix? Doncs que Esquerra Republicana, amb les seves diferents fases, amb els seus habituals enfrontaments, amb aquesta cosa que tenia Esquerra fins ara, que és que el seu líder és un gran líder fins que o marxa per potes o el fan fora, diguem, que va passant de manera successiva, però el partit s'enganxa i hi ha una certa doncs, imatge que l'independentisme està en aquest partit, i per tant aquest és el partit dels independentistes, i en canvi a nivell de societat civil això queda més atenuat. Això canviarà molt després, on ja serà l'independentisme una cosa molt més plural o transversal. Entre aquestes doncs, dissolta relliure el que quedava i durant un temps doncs, existeix un conflicte fort que ara sembla que per fi durant molts anys doncs, ja està eliminat, ara n'hi ha d'altres, d'una fractura personal entre aquesta gent que venia de l'MDT i de Terra Lliure, dels que no entren a Esquerra, doncs, que són uns traïdors, botiflers, i hi ha una tensió forta i dura durant molts anys. Això es va dissipant, però en aquell moment existeix. Cultura política, arriben alguns elements, campanyes a fora de la llengua i de la cultura, més o menys unitàries, però no acaben de ser fortes. Alguns elements interessants com el rock català, que són les coses més curioses que hi ha, perquè és un rock català en aquella època no independentista,
dels de dalt, però sí dels de baix. Després això canvia, amb els grups, amb en Brahms i Obrint Pas i la Bossa Sorda, això canvia, però diguéssim, uns grups que canten cançons en català però que no parlen d'independència, ni ho són, i en canvi el públic porta estelades. I això doncs, és un fenomen realment curiós, perquè la gent vol expressar algunes coses i les expressa en el lloc que troba, i troba això. Durant tot aquest temps, i es notarà més després, hi ha un augment paulatí durant tots aquests anys de la imatge pública de la bandera independentista estelada, que és una bandera que aconsegueix no ser atribuïda a un partit polític i que per tant és vista com un valor en positiu. Això té inicialment una imatge de, sobretot a nivell musical, esportiu, fins que hem arribat doncs, fa pocs mesos en què hi ha hagut realment una gran explosió, que és potser dels elements de l'independentisme tradicional el que ha acabat tenint més èxit, quan d'altres elements de l'independentisme tradicional, com veurem, no han tingut aquest ressò. És a dir, els nous independentistes no se'ls han quedat, i en canvi sí que han fet seva la bandera estelada. Si és la foto aquí, ho he posat expressament, tres fotos d'Esquerra Republicana, perquè era els que en aquella època, diuen, la notícia era que hi ha tres independentistes al Parlament, no? Quan va haver l'escissió i tal, diu, escolta, per primera vegada doncs, hi ha independentistes, i això és una novetat. Aquí he posat les fotos aquestes del Colom i d'en Carot, doncs del seu moment en què apareixen. Ebullició. Aquesta és potser l'etapa més interessant i que ara comencem a tenir perspectiva. Des del meu punt de vista, la gràcia és comparar-ho amb, des de que ha començat el procés, els grans canvis. És una etapa que tenim molt recent i que potser quan hi érem no vam ser capaços d'acabar de pair-la o patir-la, perquè tanta excitació que hi havia no ens permetia poder-la analitzar del tot bé. Tenim una tendència a créixer de l'independentisme, ja no estem en aquest 15 i 33, sinó que mica en mica va pujant. Per tant, hi ha com uns moments en què ja ens acostumem a fer enquestes sobre independentisme cada mes, i una certa alegria doncs, pels independentistes van veient que això va a més. Hi ha un cert debat encara actual sobre quin és el moment en què això fa el tomb i que realment la pujada és grossa. Hi ha algun col·lega que es posa molt nerviós quan se li diu que això ve de partir de la sentència de l'Estatut, perquè sembla que no encaixa exactament amb l'any i el mes en què la fletxa puja amunt. Per tant, vol dir que hi ha molts factors. N'ha dit abans el doctor Casasses un, el tema del Partit Popular. Per tant, és una època de la majoria de l'Aznar, és una època d'un creixement d'aquesta opinió pública, que cada cop hi ha més persones que es declaren independentistes. En aquest sentit, l'opinió pública, hi ha un tema molt important, que és que alguns principis han quedat assumits per una part important de la població, com per exemple el principi del dèficit fiscal. Una cosa que algun dia diu, ep, hi ha dèficit fiscal, la gent diu, de què en parla vostè? I va explicant, i va explicant, i va explicant. I al cap de 15 anys, el dèficit fiscal no és una opinió, és un fet que tothom sap i coneix. Aquesta és una de les coses que en aquesta època comença a passar, en què ja no és que jo opini que és això, sinó que els diaris principals del país, que sempre van a remolc de la base, acaben assumint que Catalunya pateix dèficit fiscal, per exemple, o que Catalunya pateix un dèficit d'infraestructures. Per tant, hi ha una idea que això vol dir que algú, que és el que anirem després a explicar, algú abans ha hagut d'explicar-ho, ha hagut de convèncer, fins que la gent ja diu, no és que sigui l'opinió, és que és el fet. Quan t'han dit 50 vegades que per anar a València has de pagar autopista i a València a Madrid no, i et diuen això no és per casualitat, al final dius, clar, és que no és per casualitat. No? Això, diguéssim, és aquesta pedagogia que veurem com uns elements principals dels independentistes, si tenen alguna cosa, és que són molt pesats, però molt. Tan pesats que acaben convencent dels seus arguments a base d'insistència i insistència. A nivell de societat civil, l'explosió que passa en aquests anys és enorme. En aquells moments jo estava a Òmnium Cultural i recordo el president Jordi Porta que anaven sortint coses, escolta, estava preocupat, no? Perquè ja, aquests de la PDD, aquests del Suïner i Progrés, aquests de la Fundació no sé què, diu, això és un, com es menja això? Ens hauríem de posar tots d'acord, hi havia molta gent que sempre anaven sortint coses, assemblees,
I per tant hi havia una certa dificultat, no, doncs per dispersió. O sigui, tothom tenia idees de què s'havia fet, tothom les portava a terme i ningú tenia por a equivocar-se. Això va portar amb situacions bastant surrealistes, amb un desconcert enorme dels partits polítics. En concret, el partit Esquerra Republicana de Catalunya, que en teoria era el partit dels independentistes, va naufragar absolutament. Per què? La seva base, els independentistes, no li feien ni cas. Un exemple és les consultes d'Arenys de Munt. El cap de setmana després de les consultes, el partit, estem organitzats, tenim alcaldes, intenta, vinga, posem ordre a les consultes, només en farem 20 en una primera fase, escolteu, fem una trobada, va fer una trobada amb 20 alcaldes, doncs cada setmana següent 500 persones van trobar Arenys de Munt i van anar per la seva i van muntar 80, 90 i cadascú feia les consultes que volia. I el que en un altre moment hagués sigut una paraula que es feia servir molt en l'independentisme en general, un friqui, friquis, aquell que fa una cosa es queda sol i fa el ridícul, doncs com més grossa la deies, més èxit tenies. I segurament era el mateix, que durant molts anys l'havia dit molt grossa i ningú li havia fet cas, de sobte es troba en un entorn en què qualsevol idea, per més estrambòtica que sigui, pot tenir èxit. El problema quin era? El dels partits polítics per decidir si donaven suport o no. Els partits polítics patien molt, que els hi venia algú i els hi deia, escolteu, faré això, i penses, ostres, un altre que d'això. Imagina't, no sé, un invent a l'atzar, algú que diu, miri, faré una manifestació a Brussel·les amb 10.000 persones. I dius, clar, tu imagina't que ets el partit polític. Has de dir ara aquest què? Perquè imagina't que va i li surt. I va i li surt. Quan qualsevol estratega diu, tu dona'm els diners d'aquests 10.000 viatges d'avió i fem una campanya com Déu mana per la independència. Era la cosa més il·lògica. En diumenge, el ressò internacional que hi va haver va ser pràcticament nul. Ara els que van anar s'ho van passar fantàstic. Eren 4.000, jo no hi era, no hi vaig anar, però és la cosa més il·lògica que hi podia haver. I els partits van fins l'últim dia patint per si allò sortia o no sortia. Tothom s'atrevia a fer qualsevol cosa que hi hagués. Això contrasta amb el que està passant ara, amb que l'Òmnium, l'Assemblea, l'AMI, set, cap aquí, cap allà, i tothom fa cas d'una manera disciplinada que encara, insisteixo, que encara arriba a la sorpresa. En aquest moment també hi ha la renovació d'Òmnium Cultural i una mica que es prepara, aquesta cara. Fet aquesta mena d'intent doncs, amb l'assemblea, jo poso l'estructura d'aquelles coses que necessitin més organització, jo poso l'empenta i l'agilitat, diu l'assemblea, i comença una cosa que encara continua ara, que és aquesta difusió territorial dels arguments independentistes. I igual, en aquesta època, agafes un dia de la setmana i et podies preguntar, en aquest moment, quantes xerrades s'estan fent a Catalunya sobre algun tema relacionat amb la sobirania, amb la independència, el no sé què. Ah, mira, els dijous de l'Òmnium, el no sé què. Ah, mira, els de Terrassa fan això, el casal independentista, no sé quantos. Anaves comptant i els tenies els conferenciants de la causa, alguns després s'han dedicat a la política, que deien a fer bolos, i n'hi ha molts d'aquests. I si vas comptant, ara d'actes d'independentistes a Catalunya en una tarda, igual n'hi ha 50 o 30. Ara perquè estem en un moment d'excitació, però en aquesta època n'hi havia 5 o 6 cada dia. Xerradetes, conferències, mira, el Junqueras aquí, el Tremosa cap allà, pim pam, López Tena, el no sé què, la Patrícia, Gamancho, no? I xerrades al Cardús, pim pam, pim pam. I per tant això era una gran onada i anaves veient que com més xerrades feies, més gent venia. I qui les munta? Doncs l'Òmnium, la PDD d'aquí, la secció local de la JNC de Joventuts de Convergència, els d'Esquerra. No calia que muntés un partit polític, o sí. Per tant, una gran tasca pedagògica d'anar explicant, argumentant. En aquest moment, si ens passem a la part de política, Esquerra, que abans era l'independentista, aquí és el que s'ho passa pitjor, perquè els seus se'n van, els altres partits també es tornen independentistes, per tant es troba una etapa de desorientació absoluta. És molt llarg el període, evidentment això es pot, és absolutament matisable i ja m'entenen el que estic vull dir, les decisions que pateix Esquerra. Es dona també tot un procés molt interessant perquè és paulatí, no és d'ara, és d'aquesta època de la sobiranització, tant de Convergència com d'Iniciativa. A Convergència sempre hi ha hagut gent independentista, sempre hi ha hagut gent sobiranista, en algun moment podia semblar que era un independentisme generacional, són els joves de Convergència, però quan els joves es fan grans, això també ho he vist en la generació, els joves independentistes, quan fan 31, continuen sent-ho, quan tenen 40 també, quan tenen 45 també, per tant, se suposa que
si l'independentisme ja no és d'edat, sinó de generació. No, d'edat vol dir que als 30 deixes de ser independentista perquè ho has de ser als 25, però als 30 ja no pots ser-ho. No? Això seria d'edat. De generació vols dir que tu ets independentista i que et fas gran i continues sent. Per tant, si resulta que és el que ha passat, que l'independentisme a Convergència i en part, en bona part a Unió és generacional, doncs clar, simplement per recanvi això anirà creixent. Per tant, és un procés paulatí, no és un moment en què cauen del cavall i es converteixen, sinó és un procés paulatí, tant, diguéssim, de la quantitat de persones de militància que hi creu com dels documents. No he fet l'estudi, però si mirem els diferents documents de Convergència d'Iniciativa, anem veient que hi ha una aproximació amb llenguatge, aquest llenguatge que tant, diguem, ha fet paròdia el Polònia, no?, del dret a decidir i l'estat propi, però vigilem com ho diem i tal, fins que avui hi ha el Josep Rull a parlar d'independència. No? Tot això és un procés que dura molt temps. Des de passar del dret a decidir en teoria a passar a la necessitat d'exercir el dret a decidir a la necessitat d'estat propi. No és d'un dia a l'altre. Aquest procés, i després tenim, diguéssim, la fractura, aquestes fractures que ara podem veure com es barallen, però clar, poca broma amb el que es van arribar a barallar els partits fa un temps. O sigui, les baralles en dos o tres dies més o menys ja les curem. La fractura època tripartit entre Esquerra i Convergència i Unió va ser duríssima. Va ser duríssima i per tant haurem de veure com és que l'independentisme ha estat tan unit havent tingut doncs, aquestes prèvies, diguéssim, d'agressivitat interna tan grans. Entretant, una cosa que semblava liquidada, i que jo em dedicava a estudiar, i vaig fer un altre llibre sobre això, que és això de l'esquerra independentista i el que havia quedat de l'MDT i de l'IPC, tot això, semblava que no, però van quedar els maulets i uns casals independentistes i van fer unes acampades i no sé què, i de sobte comencen a... Els hi passa això, que alguns d'aquests als 30 anys, en comptes d'anar a Esquerra Iniciativa, continuen. I comença a sortir això de la CUP, que comença a treure el nas. En un dels llibres que ha citat abans, l'Esquerra Independentista avui, és el 2007, explica això, aquesta reemergència d'una cosa que ja semblava que no donava per si, que acabarà donant lloc un temps més tard doncs, a la CUP. A nivell de cultura política doncs, tenim un dels fenòmens més interessants que encara dura ara, que és aquesta militància a nivell digital. L'independentisme en aquesta època neixen els blogs. Ara això dels blogs ja està bastant liquidat, ara estem tots al Twitter, però els diaris digitals, els blogs, VilaWeb, ara en tenim molts més, que és una autèntica primera línia d'infanteria de la causa independentista, en què estan a totes. I per tant, actua de manera unitària i amb un impacte brutal a la difusió. Una xarxa densa de persones, entitats, diaris digitals, militants de la causa independentista, que més enllà dels partits polítics es dediquen a vendre, a lluitar doncs, amb la reivindicació. Entremig, cultura política, ho he citat abans una mica, i aquest rock radical català independentista, sobretot emmarcat en Obrint Pas, que és un fenomen que a més espero que algun dia s'escrigui, perquè és un fenomen que va actuar només a una generació. Avui fem una manifestació de l'Assemblea, cantem una cançó Obrint Pas i no es canta perquè només ho saben els que tenen 30 anys o 20. La gent més gran no té ni idea. Encara hem de cantar l'Estaca, és l'única cosa que ha quedat generacionalment. Suposo que ho arreglarem o no sé com ho farem, però molts elements de socialització política independentista han sigut absolutament generacionals. I aquesta difusió de l'estelada, que ja havia començat abans, però que arriba doncs, a moments, ara l'any podria ser aquí o una mica abans, però recordareu, per exemple, l'independentisme era més o menys minoritari, i un dia vam omplir un camp de futbol amb la selecció catalana, doncs, tot de 100.000 persones amb estelades, i això mai, l'11 de setembre som 5.000, l'any passat 10.000, i avui són 100.000 aquí amb estelades, què està passant? Per tant, aquesta, a vegades, no només les enquestes, o els partits polítics o les entitats organitzades donen expressió o són indicador de la potència d'un moviment. Si hi ha altres elements musicals o esportius doncs, que en un moment determinat poden expressar tot això també. Bé, si haguéssim de buscar alguna foto d'aquí, he posat aquestes dues, no? Que és la manifestació a Brussel·les, que és realment curiosa. No he posat les grans manifestacions de la plataforma del dret a decidir, després tampoc he posat les de la Via Catalana, que van fer aquestes grans manifestacions per les infraestructures, per l'Estatut, i després he posat, sobretot aquests dos, els poso per la
per aquesta idea d'abolició descontrolada. No sé si algun de vostès va estar en l'organització de les consultes, però va ser la cosa més anàrquica que hi podés. A veure, tothom que anava allà a intentar ordenar, organitzar, escolti, no, els de Sabadell, facin-t'ho un dia que ho faci Barcelona, perquè així, no, que ho va fer el que li va donar la gana. I quan algú deia, no, ho feu aquí, que no us votarà ningú, anava a un grup i ho feia. I normalment va, i els hi votava gent. No hi havia cap mena de lideratge que digués s'ha de fer això i la gent fes cas. Quan hi ha un lideratge vol dir que algú està davant. Si avui en dia sortissin la Muriel i la Carme Forcadell i diguessin no fem això, fem l'altre, la gent diria bé, ja ho han dit elles, per tant ens ho pensem. Fins ara cadascú feia el que li donava la gana. I bé, era una olla a ebullició, ja ho diem en partits, reagrupament i solidaritat, i com més siguem més riurem, però cadascú amb línies diferents. I arribem al on som ara, no? Amb l'opinió pública desbocada, on arriba un moment, això va ser la primavera del 2012, en què ja surt la primera enquesta, en què fins i tot preguntant amb la pregunta oberta, aquell estat federal, que això estat federal queda molt bé, i la gent deia, oh, estat federal, no sabia què era, però feia com a gràcia, ja arriba amb el 50% a la independència. I, bueno, i ens fa la pregunta i després es diu, ja se n'aprèn una mica, diu, no hem de preguntar a la gent si vostè és independentista o no, hem de preguntar, vostè què votaria amb el referèndum de la independència? Perquè això de ser independentista pot semblar que hagi tenir l'estelat, hagi d'obrir un pas, hagi, en canvi, no sé, jo mateix no sóc antitaurí, però si m'ho pregunten votaré a favor de la prohibició dels toros, però mai se m'acudirien en una manifestació contra els toros, no sé si m'explico, o posar la bandera antitaurina al meu balcó. Per tant, al final la pregunta bona és vostè què votaria un referèndum? Ja afinant la pregunta, i dic, alerta, que estem doblant. És a dir, és el doble dels que diuen que sí i dels que diuen que no. I això des d'aleshores fins ara s'ha anat mantenint. Ja sabeu que tenim un diari, alguns diaris, sobretot un, el nostre país, que el que fa sempre és sumar els no ho sé, els no contesta, els no se'n recorda, i els posa, suma i queda igualat. I sempre diu empate, diu empate, empate, que té edició bilingüe, perquè no diu que el sí té el doble que el no, amb totes les enquestes que s'han fet des de, insisteixo, primavera, abans, per tant, de la manifestació, fins al 2012. Entremig hi ha un degoteig constant de figures públiques a favor de l'independentisme, de presidents de futbol, entrenadors, persones que venien del Partit Socialista, pensadors intel·lectuals, com en Ramoneda, no? De gent que venia d'un altre món, degoteig, o exconsellers, consellers, nous consellers de cultura que venien del PSC, tot un seguit de gent que mica en mica van callant i es van posicionant, i per tant una sensació de, escolta, això a més està de moda. O sigui, a més és el que es porta i a més tira endavant. Societat civil, això de l'assemblea, ja saben que hi ha un parell de llibres que en parlen, i bé, és realment increïble el que ha passat a l'assemblea. És una entitat que s'ha muntat en tan poc temps, en tan poc èxit, amb tanta disciplina i que funcioni tan bé. Vist la història de l'independentisme català, és un autèntic miracle, i això a sobre s'ha pogut combinar amb l'Òmnium, que té aquest altre avantatge de més consistència, més organització, més estabilitat, i que bé, fins i tot s'han arribat a entendre amb com es podien organitzar. Unitat d'acció, i el que sobta més encara, unitat d'acció amb els partits polítics. Els partits d'una banda, la societat civil a l'altra, però respectant-se molt, i fins i tot quan no se respecten ja s'ho diuen i s'ho parlen, el paper, que en un altre moment això seria molt complicat. I l'altra cosa és aquesta ocupació del carrer, que ja hem dit, ocupació del carrer, tant a les grans diades massives de les vies catalanes i manifestació, com constantment, sobretot a nivell de fora de Barcelona. Aquests 3 anys han sigut agitació constant, constant. Es fa la paròdia de quins tipus d'actes s'han de fer independentistes. Normalment l'acte més criticat és el que li diuen els sectors més intel·lectuals, és l'encesa d'estelades amb espelmes, és una cosa que es considera que és poc inclusiva, que s'han de fer coses més per atraure a la més població, però el repertori d'agitació independentista que s'ha arribat a desplegar és constant, massiu. Són actes que quan els feies 10 anys abans no veies ningú i l'organitzador quedava com d'això, i a més ha aconseguit alguna cosa molt important. Si algú ve i diu vull fer això, diu escolta, fes l'assemblea, fes una sectorial i fes això. I ja no és anar als partits, anar a l'Òmnium a empipar amb el projecte aquell que només hi creus tu. Que vols fer una encesa de globus? Doncs fes-la,
fes el teu poble de l'assemblea i la fas, ja està, i no passa res, sinó cal que acusis els altres que no t'han ajudat a fer-la. A nivell polític, doncs, tenim aquesta conferència estratègica, tots aquests partits tan barallats arriben a un moment doncs, que s'arriben a posar d'acord amb quin és el procés que han de fer per arribar a la independència. Tenim recuperació d'Esquerra, la Convergència passa de manera clara doncs, a defensar l'estat propi i la independència amb un procés molt poc traumàtic, en tot cas Unió el té i ja veurem com anirà. I finalment doncs, aquesta emergència de la CUP, que podríem dir uns mesos abans que Podemos, que segurament és una gran cosa pel moviment independentista, que apareix que és uns quants mesos abans de les institucions. La CUP ja era feia molts anys, però la decisió de presentar-se a unes autonòmiques, cosa que el va fer pujar en popularitat i que molta gent que no sabia que existia doncs, ho va fer, doncs, va encertar en el seu moment. Cultura política, activisme a la xarxa i diaris digitals, encara augmenta més. En aquesta època sabeu que apareix Twitter i Facebook, que no ho teníem abans, i això és la guerrilla, és una guerrilla organitzada, sistemàtica i a més més gratuïta, perquè tothom està allà per voluntat i la capacitat d'agitació és enorme. L'estelada ja ho hem comentat, però encara creix més. Si abans l'estelada era aquest referent musical esportiu juvenil, des de l'agost de 2012, que és l'època que hi ha de les rotondes, això de l'estelada ho supera tot. És una cosa inaudita, es posa de moda i tothom li agrada. La gent no para de posar-ne i quan sembla que no n'hi pot haver més, encara n'hi ha més. El més curiós és que no s'atribueix l'estelada a un partit polític, sinó l'estelada és un símbol que pot voler dir o bé orgull català o pot voler dir també revolta democràtica. Revolta democràtica, de dir, escolta, això és el poble contra els de dalt. Una anècdota personal, al cim del Puigmal, algú, no sé si era jo o altre, treu una estelada, fa la foto, l'altre me la demana, puc fer la foto, i diu, fora polítics. Per ell l'estelada volia dir, polítics fora. No volia dir els d'esquerra, no, era una cosa del poble contra els de dalt. No volia dir independència només, volia dir altres coses. Aquest orgull català. Bé, imatges en podríem posar moltíssimes d'aquesta època d'ebullició. Segurament la imatge esperada és la de la Via Catalana, però he posat aquesta. Es veu bé? Sí, sí, perfecte. És aquesta, això és un acte que es va fer al Carmel fa uns dies, que realment és una cosa que uns anys abans hauria estat impossible. No només per l'ús de dues llengües, decidimos nuestro futuro, sinó també per les sigles que hi ha a sota, totes juntes i sense barallar-se. Ara imagineu-vos uns anys abans que li diuen a un de l'MDT que signaria alguna cosa amb algú de Convergència. Algun trusquista del procés constituent doncs, que estaria just al costat de la U d'Unió. Estan al costat. Tot això, diguéssim, que sembla que ho pot semblar inaudit, tenint en compte la història de l'independentisme, doncs clar, aquí hi ha algú que cimenta això. En aquest cas, el ciment és aquesta entitat de Sumate, però també hi ha l'Assemblea i a l'Òmnium Iniciativa. En una a favor del dret a decidir, no som independentistes, però estem pel dret a decidir, Esquerra i la CUP. Em sembla que el peu és un peu que ara ho veiem molt normal, però fins fa uns anys no era tan evident que es pogués fer un acte d'aquest tipus. L'altra curiositat de l'acte és que tots els ponents, hi ha un presentador que és un actor molt ben plantat, i totes les ponents són dones, però això suposo que ho van fer expressament per buscar doncs, un toc X, on es van ballar sevillanes i es va fer un acte on van arribar 1.000 persones i bé, no hi vaig poder anar jo, tot i que és del meu barri, però l'acte va ser bastant espectacular. Procés constituent, doncs hi ha l'Ester Vives, que és una persona que durant molts anys va encapçalar llistes d'esquerra doncs, anticapitalista, grups trusquistes, d'aquests ultra molt minoritaris, i que avui en dia doncs, està amb el grup de procés constituent. Una altra foto també és molt coneguda, que és aquesta, aquest símbol d'unitat, això ja ho coneixen, és la reunió del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, on es crida la ciutadania, la societat civil catalana, diguéssim, de veritat, no? La societat civil catalana de veritat, i hi va tothom, hi van els sindicats, hi van les empreses, hi van... doncs els grups, si no li diuen a la CUP que triï 5 entitats del seu entorn perquè hi vagin, i bé, i es posen d'acord i per tant estan amb tot aquest tema.
Aleshores, parteixo de que ara tenim un nivell de complicitat independentista interna altíssima, i qui digui que s'està barallat és que no té en compte, diguéssim, la història. Tant la pregunta és això, per què passa? En part, són algunes causes que poden explicar això. El pujolisme va causar molts admiradors però molts detractors, sobretot per la banda de l'esquerra, intel·lectuals del món de l'esquerra i el socialisme, que van agafar, diguéssim, va actuar com una cosa molt contra aquesta figura. El fet que desapareixés segurament ha suavitzat la possibilitat de fer juntament coses amb Convergència. L'existència, ja l'he dit, dels símbols no partidistes com l'estelada. Aquesta socialització independentista, no és que els independentistes siguin nous, sinó que n'hi ha que ja de joves s'han socialitzat, s'han iniciat en l'independentisme. És allò de la universitat dels anys principis dels 90, que l'independentisme guanya les eleccions als claustres, i entre ells fan la broma, quan tinguem 40 anys, en principi això ja ho tindrem fet. No? I al cap de 40 anys celebren els sopars de retrobada i diuen, més o menys sí que anaven bé. Resposta conjunta, tots aquests grups i partits, i aquí a vegades s'hi pot sumar el PSC, actuen units quan es tracta de defensar aquells avenços que té la societat. En concret, tot el tema d'aquest asfixiant. No, és broma. Em diu que tinc 5 minuts i estic acabant de començar. No pot ser això. Bé, som a escola, punts de referència civils, comunicacionals, unitaris. I quina és la gràcia? Que durant molts anys moltes convocatòries que s'han fet no s'han fet per entitats que són corretja de transmissió d'un partit. És a dir, Esquerra i Convergència, els militants poden estar molt barallats, però si convoca l'Òmnium o la PDD o l'Assemblea, hi van tots. Per tant, vol dir que hi ha una complicitat perquè tu estàs en uns entorns on estàs reivindicant alguna cosa de manera conjunta. Si això fos com potser ha passat al País Basc a vegades, que cada partit polític té la seva corretja de transmissió i la seva entitat i la seva plataforma sobiranista, no sé què, doncs això ja és més difícil. El País Basc ara mateix, aquí hi ha algun especialista, però farem l'Esquerra Verzele munta la via catalana, dius, no han entès res, perquè clar, si ho fan només uns, doncs no va així això. Són aquests espais de complicitat que potser políticament costaven més, però que sí el d'això. Aquestes, alguns, la lluita als papers de Salamanca, la noció lingüística, el catamatrícula, la lluita a internet, i passem a també aquesta superació dels conflictes, un conflicte entre l'esquerra independentista i l'esquerra republicana, entre l'esquerra i Convergència, entre l'esquerra i les seves decisions, i ara tenim aquesta unitat estratègica, com a mínim aquest pacte per arribar a algun lloc. La pregunta clau, hi ha algun autor que sigui... Ostres, i tot aquest independentisme que tenim ara, que després explicaré si puc robar temps als següents ponents, que segur que sí, és a dir, qui és l'autor de referència? Qui explica això? Qui és aquell que diu, no, és que això ho fem perquè ho va dir aquest en un llibre? I això és molt complicat. Per què? Perquè hi ha centenars de llibres, milers d'articles, molts articulistes, i com que molts dels que són mig ideòlegs també són polítics, i per tant ja te'ls mires amb el biaix, ui, és que aquest és molt bo intel·lectualment, però com que el polític és un desastre, no estic pensant en ningú, però clar, tot el que pugui dir políticament jo no el podré diferenciar. Hi ha molta barreja entre professor universitari que explica i després se'n va a la política. Per tant, clar, jo vaig fer un exercici a preguntar a 10 amics, escolta, quins són els 3 autors? No? I vaig pensar, qui em diran? No? Bé, el primer sí que no va ser una sorpresa, que era el Carod Rovira, i té un llibre que diu 2014 que ara ha reeditat i s'ha posat ell a la portada, però en el seu moment el va fer abans, que realment diu moltes coses del que és l'independentisme actual. Em van citar Sala Martín, Germà Bel i Ramon Tremosa, que dius, ep. I precisament no li vaig preguntar a gent del món de l'economia. Aquests 4 van ser els que van citar més, i em van citar molta més gent. Si féssim una llista dels llibres que poden haver incidit en el pensament independentista, n'hi ha moltíssims. M'encantaria, algun dia buscarem alguna beca algú per poder analitzar tot el que s'ha escrit i veure quina influència ha tingut. En tot cas, aquí, a pas del Germà Bel, també tenim l'Héctor Bufí, que teoritza des del punt de vista del dret a la independència de la realitat, com la separació unilateral de Catalunya, si és legítima o no, que ara això hi ha. Tots ho sabem, tots la sentència a l'Haia, no sé què, el dret de secessió, el rei Jordi que els va dir que no marxessin els americans, i tots, és la pa de cada dia, però fa uns anys no era tan evident. Salvador Cardús, aquest és interessant, Lluís Cabrera, potser més per la idea que pel llibre Catalunya serà impura o no serà. Aquest, un llibre recent, L'hora dels adeus, l'espoli fiscal Ramon Tremosa, diu ara això ja ho sabem, però clar, en el seu moment hi va haver algú que es va dedicar a fer centenars de conferències explicant això.
o el Fran Requejo, Camins de democràcia. I podíem trobar moltíssima més gent doncs, que ha escrit, que ha fet coses, des del Robert de Ventós, fins i tot l'Antonio Baños, amb aquest llibre sobre la rebel·lió catalana. I després d'aquests tenim els difusors, gent que no són ideòlegs, però que sí que es dediquen a la difusió. Hi ha una certa confusió entre on comença l'ideòleg, on comença el mediàtic, on comença el periodista que té gràcia parlant, on comença el polític. I tot això barrejat doncs, fa que sigui difícil trobar doncs, algun pare espiritual de les idees força de l'independentisme. Aquesta és una foto que m'encanta, Sala Martín amb una estelada roja del Pesan, que té un cert punt de morbo, un neoliberal amb una estelada roja davant de 1.000 persones a Valls. Són aquests actes que es fan que convoca si són uns èxits. Bé, també el jutge Vidal va fer un llibre, és a dir, tenim moltíssima producció de gent, i aquí un exemple d'això, Casal Fort de Girona, proper a la CUP, Centre Català de Negocis, Òmnium, centenars i centenars d'actes, activisme digital, i fins i tot l'independentisme vigila molt, vigilem el que fem, fa manuals de bones pràctiques, per dir, escolteu, hem d'anar amb compte, perquè és clar, som tants que encara algú ficarà la pota, llavors fa pedagogia interna, i molta pedagogia, i s'explica molt. Anem als principis. Ara intentaré definir ràpidament tot aquest moviment que ara és més o menys hegemònic, quins principis defensa sobretot, i intentaré explicar els que crec que han triomfat. Puc estar esbiaixat absolutament i serien el mínim comú denominador. És a dir, són principis que gairebé tothom podria estar d'acord dels independentistes, encara que alguns ni sumarien d'altres. Quan veiem els que van de baixa, dèiem, ah, sí, clar, és veritat, perquè són tan evidents que no donem importància. Diem tres constatacions, un projecte i una via. Tres constatacions, un projecte i una via. Les constatacions són molt evidents i en part alguna ja les ha indicat el doctor Casasses. Espanya és un fracàs, l'estat de les autonomies. Això del cafè descafeïnat aquest. No, Espanya no reconeix la plurinacionalitat, no reconeix el plurilingüisme i a més fa marxa enrere. Per tant, aquest invent de l'Espanya de les autonomies no funciona. I aquesta frase, doncs segurament s'han fet centenars de conferències i d'articles intentant explicar això i argumentar això. No és una idea que tots els d'aquí ja entenen, però que no ha sigut evident. L'altra idea, que aquesta es continua repetint moltíssim, potser les cara, sentint Sala Martín o fins i tot Junqueras, és les més fortes, l'estat espanyol perjudica els catalans, els interessos dels catalans, dèficit fiscal, peatges, infraestructures que no beneficien el territori, que avui ja tothom sap, i aves, aves buits i radials, i polítiques ferroviàries pensades políticament i econòmicament, i eixos mediterranis que no es fan i en canvi es vol fer no sé què. Tot això que s'ha passat anys i anys explicant. Per tant, el govern espanyol perjudica els interessos del país, fins i tot perquè fa polítiques econòmiques que són contràries a les necessitats del país. Aquesta idea la cito, però evidentment podríem estar-nos-hi molta estona. Tercer punt, constatació, reformar Espanya és impossible. Això ja se sap avui, però és un tema que s'ha hagut d'anar explicant. El federalisme no és possible, la reforma de l'Estatut no és possible, i per dues coses, perquè s'ha retallat l'Estatut, perquè no hi ha possibilitat a l'altra banda d'oferir alguna cosa. Per tant, això que és tan evident avui pels independentistes és fruit d'un llarg procés de pedagogia, d'explicació, i de cada un d'aquests en podem trobar centenars de llibres i articles. Un projecte d'independència que significa tres coses. Significa regeneració i canvi, contra la corrupció, contra les elites. L'independència pot ser per canviar-ho tot o per canviar-ho bastant tot. Però en general es descarta el per no canviar-ho res. Allò del principi de Lampedusa diu no, això ho deia l'amic Miquel Sallarès, diu, vaig a fer xerrades i a la conclusió la gent diu sí, diu, així la gent canvia la bandera per la bandera, diu, no li interessa, diu, aquí la gent vol un canvi, regeneració, i es veu cada dia a totes les reunions de l'Assemblea. Beneficia a tots els catalans la independència, bueno, a tots, potser no a les elites, diguem que més, però sí els que parlen català i els que parlen castellà, i per tant la independència és un benefici independent del sentiment.
No només la llengua, sinó el sentiment. I a partir d'aquí, i això sí que és molt explicitat al llibre 2014 de Carot, que és que tu pots sentir-te espanyol i ser independentista. Això enganxa amb el que dèiem abans del PSUC, enganxa amb el català que viu i treballa a Catalunya popularitzat per Pujol, per tant no li ve de nou l'independentisme, però allò no és català vinguis on vinguis, no, pots ser independentista i sentir-te espanyol, fins i tot emocionar-te amb la selecció espanyola. Això que explica el Junqueras a Sant Vicenç dels Horts i que els independentistes de tota la vida encara es queden parats, vol dir, no sé si m'acaba de convèncer, però al final ve Sumaté i ja diu, bueno, si ho diu Sumaté, doncs deu ser veritat. Finalment, l'oportunitat per viure millor, país més just, un govern millor, més protagonisme ciutadà. No sé si es veu la bandera, però diu, no ens representa ningú, som nosaltres, som el poble. Per tant, l'oportunitat, que és aquesta idea que apareix tant i tant, falten 3 minuts, apareix tant i tal de poder fer, i que sobretot ara amb la campanya Ara és l'hora insisteix tant, dibuixa el teu país, un país nou, un país millor, etc, etc. El que jo estic dient és que això no és només d'Ara és l'hora, sinó que tots els partits que estan defensant la independència poden estar d'acord. La manera d'arribar-hi, mobilització social, civil, complicitat política i societat civil, i també doncs moviments socials, i la independència és legítima. Aquest és un punt molt fort que hem estat molts anys insistint-nos. Dret a decidir. És parlar de la sobirania. Per què som, tenim dret a decidir, tenim sobirania? Perquè som una nació i ens reconeixem com a nació. Ens reconeixem com a nació perquè tenim un parlament, tenim un demos, això s'ha escrit moltíssim, ho resumeixo en un, i la, farem una declaració unilateral d'independència. Això, em permeto 30 segons, fa uns anys la CUP no hi creiem, això. Deia la independència venia de les assemblees dels municipis. Això que la Generalitat es convertís en la República Catalana deia que no. Ara, aquest és un punt d'acord que hi arriba a tothom. La Generalitat esdevindrà l'embrió de l'Estat català. Recordo fa uns anys, parlant amb gent de la CUP, deien que la Generalitat és un òrgan estatal, espanyol, constitucional, per tant, res. I un nou símbol, l'urna. El símbol és l'urna, és el que identifica més per sobre de tot. Què passa a ser secundari, al meu entendre? No vol dir que no hi sigui, sinó que passa a ser secundari. Català, única llengua oficial. Se'n parla poc. Se'n parla quan hi ha atacs del govern i del ministre Wert, però tot allò, la preocupació, segurament, perquè la percepció que el català no està en perill, segurament, i sé que és un tema que és polèmic, però la majoria de gent que dius perquè vol la independència no diu per ser el català. Diu altres motius, com els que dèiem abans. L'antiespanyolisme i el rebuig dels símbols espanyols. O com a mínim van de baixa, o com a mínim l'independentisme fa pedagogia interna perquè vagi de baixa. Això podria entrar al debat. Referent territorial de països catalans. Claríssim. Els nous independentistes mai se'ls ha acudit imaginar-se o pensar en els països catalans. Com que després tenim una taula rodona sobre això, tindrem... Jo m'encanta els països catalans i quan n'hi puc m'hi conviden, doncs hi vaig, però clar, la realitat és que els nous independentistes és un tema que ni se'ls hi acudiria pensar que la independència de Catalunya hi hauria d'haver València o Balears. Això es nota molt amb els vells independentistes, els ITB independentistes de tota la vida, que porten tota la càrrega simbòlica d'haver-se socialitzat amb els països catalans i per tant els hi ha costat admetre que això és només per Catalunya. Vale? És un debat intern que tenen doncs, els de vella escola. Drets històrics, Catalunya vol la independència perquè la vol, no perquè la tingués en el passat, sinó perquè li interessa. I la independència no va lligada obligatòriament a una determinada ideologia, pot ser liberal, revolucionari, comunista, el que sigui, i totes tenen el benefici. Això d'aquí és la gigantesca, la coneixeu? Sí. La gigantesca, hi ha un parell de preguntes sobre aquests temes. Volia allargar-me més, però parla del nou país, la voluntat, el dèficit fiscal, i al final es pregunta que hi ha alguna gent que s'ha quedat desconcertada, diu, oi que està d'acord en que el castellà també sigui llengua oficial, perquè tots els partits independentistes ho demanen, que és una manera de dir, no s'espanti. Per tant, diguem, la gent aquesta vindria a demostrar. No sé si això és potser les ganes que té un que sigui així, o si és així, però la tendència és que aquests principis que hem dit són compartits avui doncs, per una majoria de l'independentisme. Moltes gràcies.